Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides per rolers en pressa. Avui ho farem diferent. No parlaré d'un joc, sinó de tot un sistema i de com jugar-hi. Avui, doncs, el sistema 2 daus de 20, marca de la casa de Modifius. És un sistema complicat, així que avui serà un pèl més llarg d'allò acostumat. No gaire més, no marxeu ara. Esteu a punt? Abans de res, una mica d'història. La primera vegada que vaig jugar a 2 daus de 20 va ser amb la seva implementació a Star Trek. No va ser agradable. No vam entendre res, no vam entrar en el joc que proposa el sistema i no vam tenir una bona experiència de joc. Vam trobar que el sistema no acabava d'arrencar, però el problema no era el sistema, érem els jugadors. Més tard vam donar-li una segona oportunitat amb Conan, aventures en una era inimaginable. I aquí sí que li vam posar el peu al coll al sistema. La clau de tot plegat, posar-hi pit i collons. Vegem-ho. Com indica el seu nom, el sistema et fa tirar 2 daus de 20. Els resultats per sota de la suma entre atribut i habilitat del personatge són èxits. Si a més el resultat és prou baix com per estar per sota del focus de l'habilitat, dona un èxit addicional. Però, i ara ve quan el maten, les dificultats poden anar d'1 a 5, per la qual cosa tirant 2 daus és molt difícil, si no impossible, tenir èxit amb les accions més complicades. Com ho hem de fer, doncs? Tal com he dit, caldrà arriscar per poder tirar més daus. Aquest risc s'aconsegueix donant punts de perdició, amenaça, digue-li com vulguis, al director de joc. Per cada punt d'amenaça tens un dau més per tirar, fins a un màxim de 5 daus. Bam! Ja pots fer meravelles. Però aquí no s'acaba la cosa. Els èxits que et sobren, és a dir, que superin la dificultat, s'acumulen en una pila que es pot fer servir per activar talents, qualitats de les armes, fer més mal, o bé passar-los als companys de grup en forma d'inèrcia, que al seu torn podran gastar-los per tirar més daus i no afegir més perdició a la pila del director de joc. He sentit tàctiques de grup? Si no en tens prou, també es poden aconseguir més daus cremant recursos del personatge, com ara buidant el carregador de la pistola o gastant punts d'heroi, que et regalen a un resultat d'un 1 automàtic. I ara ve lo dolent, per la seva banda, tots els 20 naturals que surtin d'una tirada generaran complicacions o afegiran 2 punts de perdició a la pila del director de joc. I què fa el director de joc amb tots aquests punts de perdició que li has donat arriscant-te? Doncs tot de coses dolentotes, com ara activar els poders dels penejotes, complicacions, cridar reforços, en definitiva, complicar la vida als personatges. I fins aquí les bases del sistema 2 daus de 20. En resum, cal generar una roda de risc i perdició per fer anar el motor i generar el drama i l'adrenalina que ens agraden en els jocs de rol. És un bon sistema, com veieu, molt cruixent i amb molts engranatges, però si l'engreixeu com cal, dona molts bons resultats a la taula. Fins aquí la ressenya.